Va intentar evitar el xoc frontal, va tirar un pam a la dreta i la van desplaçar al canal. I allà al canal va estar quasi mitja hora dintre del canal, va ser una mort violenta, va morir a l'instant ella. És que no li va donar una oportunitat de vida a aquest terrorista amb ella, ni una. Ni una perquè va anar recte cara amb ella, no va tirar ni a la dreta, no va fer cap gesto, i va anar de cara. Que això no és un homicidi imprudent, és un homicidi dolós, tal com es van donar els fets. Primera per excés de velocitat, segona per inversió de carril, que el van dir va circular 32 metres en direcció contrària, en les llums apagades que anava a les 12:30 de nit, tal com us ho he dit, i després no fer omissió del deure. La justícia no funciona i et donen a entendre que matar a la carretera és gratis, matar a la carretera. Reformar el Codi Penal amb penes molt més dures per a aquesta gent. Jo penso que alguna cosa canviaríem, i que siguin a la nostra pell, i que ens escoltin, i que ens entenguin. A mi m'ha generat un desgast brutal, mental i de totes les maneres, com t'he dit. M'ha canviat la vida, perquè te la canvia totalment, i que et truquin i s'ha mort, la teva filla s'ha mort, és que et quedes. Jo estava dormint a les 5 del matí, em van donar la notícia. Ostres, ja feia 3 hores i mitja que estava morta ella, i jo dormint tranquil. És un dolor molt dur, que no te'l treus de sobre. És que cada dia, cada segon, llançant la vida, és que no ho entens. Les imatges d'en ella, com va quedar el cotxe, m'imagino l'ambulància, el jutge de guàrdia, és que m'ho imagino tot. I que tu no puguis estar allà, tu haguessis pogut ajudar la teva filla. És que a vegades penso, ostres, no l'he pogut protegir. Era molt alegre, molt divertida, molt carinyosa, molt estimada per tothom. És que era un 10, totalment un 10 era.